mi m'agrada molt parlar de llibres, no? I quan llegeixes és un acte absolutament íntim, no? Un club de lectura et permet comentar-ho amb altra gent que també l'ha llegit, no? I comentes si t'ha agradat, què t'ha agradat, què no. Llegir coses que et toquen, que et ressonen, que et fan viatjar a altres parts o que et connecten fins i tot amb tu mateix, tant cap endintre com cap enfora, té la capacitat de curació, no? Els autors aquests que et recomanen amics d'aquests de l'ànima que t'estimen i que realment t'ajuden a créixer. He tingut la sort que la Laia Perarnau és una autora que també li agrada explicar-se i ha estat molt bé el feedback entre la gent que ha assistit presencialment, la gent que hi havia a l'altra banda de la pantalla doncs també podia intervenir, ha estat molt bé. M'ha agradat molt, he trobat les explicacions de l'autora. Com que he llegit el llibre i també me'l sabia, també fa que entrés molt més en el que ella explica. La lectura i l'escriptura són un canal directe pel benestar personal, seguríssim.